Tamar. Guai de la pantalla. Xàtiva, Xelva, Cofrents, El Ràfol, Antella i Ademús. Què tenen en comú estos municipis, aquestes localitats? La fusta, són municipis fusters o ganxers, que també se'ls anomena, d'acord? Atenta a les pistes. Temps, el castell d'esta vila es reservava un de cada 50 troncs que baixaven pel riu. Xàtiva. Correcte, efectivament. L'anomenat impost del cinquantí o cinquantè, és a dir, de cada 50 troncs que passaven, un era per al castell. Temps, este poble de la Ribera rememora des del 2012 l'ofici mil·lenari dels ganxers en la festa de la Maherà. El Ràfol. No és correcte, no es troba a la Ribera. Temps, poble ja desaparegut en què en temps de Jaume I es treien els troncs que es transportaven pel Xúquer. El Ràfol. Correcte, era sí. Estava en la confluència del riu Xúquer i Albaida, en l'anomenat Gual de Barragà. Temps, al segle XIX, els ganxers d'este municipi dels Serrans eren reclamats a rius de tota la península. Antella. No, Antella no està a la serrania. Temps, mestre de navegació de fusta pels rius. És la inscripció que figura en la làpida d'un ganxer de... Antella. No, de Cofrents. La Madrada de Cofrents també és una de les festes més representatives d'esta localitat. Antella, a la Ribera Alta, és el poble de la Ribera que ha recuperat esta tradició, i Xelva és la que està a la comarca dels Serrans. 1.180 punts, no està malament, algun tronquet hem salvat.